Hola, sóc la Paula i avui us parlaré sobre Joan Vinyoli. Joan Vinyoli va néixer el 3 de juny de 1914 a Barcelona i va morir el 30 de novembre de 1984. Va ser un poeta català i va estar influït sobretot per Rilke, gràcies a una frase seva que deia: la poesia no és cosa de sentiments, sinó d'experiències. També va tenir influència de Carles Riba, de Nietzsche i de Shakespeare. Ell passa una infància molt dura, ja que l'economia familiar està molt malament i el seu pare, que és metge, mor quan ell té 4 anys. Després passa la seva infància i part de la seva adolescència estiuejant a Santa Coloma de Farners i també a Begur, i allà és on descobreix l'amor per Isabel Abelló, la natura i part de la seva poesia. Quan és més gran estudia comerç i als 16 anys entra a treballar a l'editorial Labor fins a l'any 1979, que és l'any quan es jubila. Després, als anys 50, comença a guanyar nombrosos premis de poesia, però no és reconegut fins als anys 70. La seva obra poètica està relacionada amb la seva trajectòria vital, amb la seva obra, amb un cert sentit místic on es pregunta per la fe. I el 1976 escriu la seva obra més important, que s'anomena Vendarà, de la qual parlarem avui, i la qual té 3 etapes, que són la natura, l'amor i la mort. A part de les 3 etapes nomenades, es pot trobar una quarta etapa dins aquest llibre, en el qual hi ha el primer poema, anomenat Amb ronca veu, el qual és una petita introducció de tot el llibre i la que tracta tots els temes més importants i els sentiments més reals de l'autor. Amb ronca veu. Com que no menjo per la fam que tinc, com que no calmo la gran set que tinc, com que no sé de canviar el meu crit, en mena de vianda, pateixo de gana i de set i clamo retorçant-me. Tremolo, fosc, de les arrels de les fulles, i m'omplo d'enyorança adormentada, i em perdo molt en dintre del gran bosc, ple de barrancs, i sóc el gall salvatge. M'exalto de nit quan les estrelles vacil·len, amb ronca veu anuncio l'aurora, tapant-me els ulls, tapant-me el crit amb les ales, i m'estarrufo cull inflat i danso, tot i saber que em guaiten els ulls del caçador. Bé, tal com ha dit la meva companya Paula, aquest poema s'anomena Amb ronca veu, degut a que el poeta expressa els seus sentiments més profuns, encara que tots siguin negatius. Dins del poema podem trobar diferents coses, com per exemple que el que vol transmetre ell és que no troba el que busca i ho fa amb veu ronca, amb inseguretat, ho fa no sent molt clar, etc. O sigui, bàsicament és una queixa. Cal esmentar que la poesia de Vinyoli és un crit constant, és a dir, un anhel insatisfet. Sempre és el mateix. Llavors, què més coses podem trobar? Doncs símbols i figures retòriques. Per començar, en el primer paràgraf tenim una metàfora, que és una contraposició entre les necessitats físiques humanes, com la fam i la set, i les necessitats físiques dels poetes, que vindria a ser fer bé la poesia, trobar el que busquen, etc. Aquí tindria més a veure el to de la paraula. I ja, en quant als símbols, trobem, per exemple, el gall salvatge, les arrels, que fan referència a un arbre, que es denomina amb l'esperit del propi poeta, que ell sap que és molt pobre i llavors ha de fer-se com una purificació. Altres símbols, per exemple, són els ulls del caçador, que simbolitzen la mort, i hi ha una paraula clau en el poema que és tremolo, que és a dir que el que ell busca és molt difícil de trobar i de moment no ho ha aconseguit encara. Llavors, bàsicament, a través del crit i aquesta veu que posa en aquest poema, mostra la urgència de trobar d'una vegada per totes el que vol buscar i això li transmet una gran frustració, degut a que no pot fer bé la seva poesia si no troba el que vol. Llavors, més coses importants és que cal esmentar que Joan Vinyoli és existencialista, és a dir, es pregunta sempre per l'origen del món i tot, i bàsicament, com ja ha dit la meva companya, és com una petita introducció al que ve a ser tota l'obra de Vendarà, però centrant-se en els sentiments més negatius que pot haver-hi i, sobretot, no només negatius, sinó els més importants. Moltes gràcies.